dia, molt bona vesprada, benvinguts un dijous més a Parlem de Falles, la nostra cita setmanal, doncs parlem de la festa que més agrada i que votem en línia mejor. Disculpeu perquè cada setmana va meditar-se una miqueta l'assumpte, canviem posicions i homenatge, però és el que ens porta el hashtag Covid, que depèn del convidat que tinguem en el programa, pues, anem rolant de posicions. Ui, jo no veig la mascareta, és molt, disculpeu-me, però ser un rato que o me lleves els oients o la mascareta, no, seguro de dos. Ui, tindrem en un ratet al president de la Junta de la Federa, tindrem el president de la Junta de la Federa de les Garrones, a Javier Camarasa, que ens contarà una miqueta, pues, la decisió de suspendre les falles 2021. Però la setmana passada teníem de baixar a Nàdia, i aquesta setmana tinguem de baixar a Laura. O sigui, anem plorant tots de baixar. Ja va dir tot. Nàdia, què hi ha aquesta setmana? Com estàs? Bé, mira, trobem-vos a faltar amb ganes de la meva ració de sociabilitat, perquè com bé vaig dir, és el únic moment en el que és de la burbuja a faena, a casa faena. Aleshores, molt contenta de poder estar aquesta setmana amb vosaltres. Ui, me veig raro? Bueno, literalment, no m'hi veig. Pues, todo, ¿no? Però clar, ho és. O fer-ho una bandeta, o no voler res, però vaig empanyat. No, és que clar. Allò. És raro? Sí. Tindré que fer plantilles? Crec que també. Bueno, la primera pregunta. Després d'una setmana de gent que has tingut de relax, han hagut moltes novetats. El que estan parlant de la Llosa és el segon poble que sapiam que ha pres la decisió de suspendre. Com veus que hi ha gent pobles que estan prenent aquesta decisió tan difícil? A veure, suspendre-les per suspendre-les, jo ho veig precipitat. Una cosa és ajornar-les, val? O deixar la cosa en l'aire, perquè jo entenc que prendre una decisió pot ser, tant, pot ser no, és molt difícil i possiblement no siga l'encertada, o que òbviament no va ser a gust de tots els fallers que pertanyen a, en aquest cas, a les comissions de la Llosa. Però cadascú ha de valorar, perquè una cosa són les falles de Xàtiva i les altres són les de la Llosa, cada poble sap el que té, sap com s'ho pot gestionar. Exacte, sap com pot gestionar-ho d'una manera o d'una altra, com pot reubicar aquestes festes o com pot millor reubicar aquest cap de setmana o aquests dies, perquè clar, ja et dic, cadascú sap el que té en casa, no? Tota la vida s'ha dit. Aleshores jo ahir puc donar la meva opinió d'això, jo ho veig un poc precipitat, jo potser m'hauria esperat un poquet més, a que vingui un poc el bon temps, a que la vacunació haguera anat un poquet més a pressa, que pareix que ara estan pegant-se un poquet el turbo, però clar, jo ja conec casos que per així, per gent propera, ja ha recibit la seva dosi i per tant ja no soc tan negacionista, tan negativa. Has sonat així xulo de, jo crec que ja que tinc la seva dosi i ja està, ahí va, a tope del que va, anticòmic a tope. De normal, ho veus en les notícies i dius, uf, deixa que plegue, uf, deixa que plegue, però no, ja n'hi ha certs socarrats que ja estan vacunats i jo què sé, ja ho veig un poquet més alegre. Són notícies que ens alegren una miqueta. La veritat que sí, jo ja m'ho veig. Que també ens dona alegre, saps? També ens dona alegria el veure que també hi ha poblacions que vam dir el dia que anem fent molt la idea que a finals d'octubre, principis de novembre es va fer algo. Els dos que estem així ho tinguem claríssim. Som optimistes? Sí. Però també som realistes i també tinguem clar que unes falles, falles? No. No les anem a tindre. Però el que sí que tenim clar és que per lo menys cap als últims mesos de l'any, els monuments 2020 al carrer, algo els tindrem. Ja dic, algo s'ha de fer, algo s'ha de fer. Jo crec que sí que és viable tindre els monuments al carrer i que la gent es disfrute passejant pel carrer amb mascareta, amb distància social. Sabem que els sopars van estar complicats, però jo quasi preferís tindre 4 actes ben fets en tota la seguretat del món i tindre els monuments en el carrer i disfrutar, que no haver passat altra vegada un març 2020. Que no passarà. Mira, ojalà, este març jo opté per lo que va dir Laura farà dues setmanes, jo preferís quasi... No he sigut de casa, plantar-me, llevar-me el wifi... Desgraciadament, com estic treballant en tocar a estar i damunt jo la fruteria la tinc en el cantonet on planta la República Argentina, per lo tant... Que no sé ni què t'ha complicat. Vaig anar a donar un buit, un poquet,
Que jo de manera nosaltres no traiem americanes perquè també vam fer programació especial. Claro. I possiblement sí que ens la portem. I què és? Per veure com, per veure com està ara mateixa aquesta tio. És el que es diu molta gent que no sap com continuem creant contingut fallet pese a no tindre d'on traure. I jo a vegades també me ho pregunte sí. I nadie ara vos ho poden assegurar que és que aquest programa al principi no, tu no, perquè al principi no estaves no encara però Laura pot corroborar que ha de fer-ho enviar per WhatsApp i en edició posaré perquè ho corrobore el programa tenia un guió. Sabíem del que anàvem a tractar, sabíem de quins actes anàvem a parlar. Clar, teníeu que organitzar-se. Teníem una escaleta al mil·límetre, perquè ho era així, no ho moríem. Perquè ara, a fecha de que estem gravant aquest programa, la gent està tornant-se a compartir en xarxes socials el dia de Murta. I nosaltres, l'any passat, 2020, que cada estàvem en falles en febrer, anàvem locos, tant Laura com jo, perquè és que no tenien suficients programes com per abarcar tot. Tots els actes que es fan. Clar, és que hi ha molta gent que realment no és conscient de tot el que abarca les falles, que ja ho hem dit en diverses ocasions, però que és que com abarca tantes coses, tants gremis, tants llocs de treball, tantes dates al calendari, que no es regeix soles a les índies de març, que sempre n'hi ha contingut del que parlar, i aleshores entenc que tingueu que tindre un guió. Ara els divendres dissabtes diguem, xiques, el dimarts, què gravem? De què parlem o què fem? Clar, i n'hi ha uno, dos, a lo més tres temes de conversa, com podeu veure últimament, així que, com podeu veure, no tenim ni llibre, ni paper, ni guió, ni xivato. No tinguem res, amb orelles i amb orelles buides. Però clar, nosaltres aquest sentiment el tinguem que portar i no podem permetir, vaig dir un concepte que la il·lusió fallera es perd. Jo crec que un faller no la pot perdre. Directament, encara que vulguis, en el fons, en el fons, en el fons, sempre tens aquesta xicoteta flama d'esperança. I més si estem a altres cada dijous, en tabarra, parlant de falles, que si de llibrets, que si de pólvora, que si... No podia ser d'altra manera. I ara que vida, que ens queden encara molts més hores de parlar. Jo tinc manera que fins al primer dia de mascleta, tindrem parlem de falles. Ai, clar. I quan vinguem de falles farem vacacions de parlem de falles perquè estarem fent programació especial fallera. Que és que si sabeu el que tenim preparat pel 2020 i si sabeu el que tinguem preparat pel 2022 la que seria? El 2021 farem el que es puga i ja està. Exacte. Però pel 2022 esperem poder treure tota l'artilleria que no serà poc. Que per cert ens venen moltes novetats. Per què? Perquè potser tu ni ho saps encara. A part de les mascletades que tenim, de l'1 al 10 de març, que us recordo, abans de dir-te ho a tu també, que no us preocupeu. Sabem que cada diumenge a les 2 del migdia fem un directe a una mascleta. Ja ells aposta baix un ròtol durant tota la mascleta posant que són imatges del 2019. No us preocupeu. En València no hi ha falles. En març estan cancel·lades. Tot el que anem a veure en tot el març és d'anys anteriors, menys el dia d'any que tinguem una crema en directe. Algo sabia jo. Alguna campana havia sentit, però... De fet, no tenia ja puc dir fins que anem a cremar, que tothom ho saps. Ah, sí. Anem a fer menció al nostre aniversari, com no podia ser d'altra manera. Així que apunteu bé la data al vostre calendari perquè aquest dia us esperem a tots i cadascú de vosaltres connectats davant de la pantalla per acompanyar-nos en aquesta crema. Que no se la pugueu perdre, eh? Que no sabem encara a quina hora serà. Que fique fecha. Ai, que fique... Falta. Passe fecha, eh? Passe fecha. Sí, sí, m'ho entès, eh? Que no puguem anunciar encara l'horari perquè no el sabem. Clar. Perquè ara el toc de queda està a les 10. Que a lo millor, a partir del dia 1, ens donen una mica de llibertat i ens fiquen els 12, però acabo de fer algo. Que no! Fem una acampada. Pues fem com en campanades. Un permís laboral, nocturn, algo. Josep, amadores, extraer. Fem com en campanades, una miqueta de... És feina, feina. Anem a fer un directe, i si aquest feina, feina. Aixina què? Algo anem a fer. Salvo conducto ahí. Polvo anem a tindre. Nosaltres la respirem, vosaltres... A través de la pantalla. Venís de Josep,
preparados. Sí, venen unes falles potentes. Si, si es nada han sido potentes, falles, bueno, no voy a saberlo. Qué bonito. Que te vale si conectem. Sí, yo creo que no sí. No sé lo que tardará, pero nos conectem ahora una miqueta amb el president de la Junta de la Fallera para que os conte. Ya cambiant una miqueta el teu mes. De serio, cambiant una miqueta el sí, xip. Ya tornem un poquet a la normalitat. El tinguem a través de Zoom al president de la Junta de la Fallera. A veure si els nostres companys poden treballar allà. Perquè els comento una miqueta el que estàvem dient abans. S'ha decidit, crec que és el segon poble, que ha decidit pues, suspendre l'exercici 2021 i aplaçar-lo al 2022. Javi, antes que res, moltes gràcies per entrar així i estar una miqueta amb nosaltres, un ratet. Primer que res... Gràcies a vosaltres. Primer que res, com estàs portant tota aquesta situació una miqueta tan desbocada i precipitada que estem vivint els fallers? La veritat és que al principi sí que veiem pues bueno, la possibilitat inclús, jo recordo l'any passat, de poder fer algo a finals de l'any 2020 i poder celebrar les falles. I jo la veritat és que era prou optimista en poder celebrar les falles 2021. Sí que és veritat que bé, conforme va anar acabant el 2020, vàrem veure, i jo siguen realista, veiem tots que era difícil poder celebrar les falles amb tot el que comporta, no? Perquè les falles... ja no sols en els actes on tu pots tindre un protocol, però també el tema d'estar als casals i tal, i això podria dificultar molt el poder celebrar-les amb normalitat. Entonces, la veritat és que sentimentalment no té com aquesta nostàlgia, no? I com aquesta pena de no poder celebrar les falles, una festa que estan amb nosaltres i que sobretot en allò els últims anys s'ha arraigat molt, però bé, amb l'esperança sempre i amb la voluntat de poder celebrar-les i poder estar prontes junts tots pels carrers i pels casals. Si no recordo mal, aquest any ja era el teu primer any com a president de Junta Local Fallera en tots els carrers que hi havia. Com afrontes les pròximes falles que esperem que siguin molt prontes al capdavant de la Junta Local Fallera Trellosa? És que les falles 2020 pràcticament ja estaven preparades i ja estaven organitzades i bé, van poder realitzar inclús la crida el dia 7 i la visita al balcó de l'Ajuntament i ens van quedar res a un parell de dies de poder celebrar la cabalgata també en el poble. Sí que és veritat que al principi les vaig afrontar, bueno, crec que encara tinc, no?, aquesta il·lusió perquè ja porto també diversos anys en la Junta Local Fallera i tota la vida he sigut faller i és una cosa que sempre m'ha agradat molt i he disfrutat molt. Entonces, vaig afrontar el càrrec amb moltes ganes. Des del moment 1, amb ganes, amb il·lusió i amb ganes d'això, de seguir fent falles i de que seguirem en allò pues bé, superant-nos any rere any i no. En diversos aspectes d'organització, inclús també de protocolo, però sobretot també de germanor i d'unió entre les quatre comissions. I les pròximes les afronte, pues, crec que amb més ganes que mai, no? Després d'aquests dos anys tan difícils, bueno, aquest any sobretot, no? Este any, que encara fa un any, però després d'aquest any tan difícil per a tots els fallers, pues les afronte, crec que com tots, amb unes ganes enormes de poder gaudir-les. I com es porta, crec, si no m'equivoque mal, a ser el president d'una junta de la Fallera, més jove de tota la comunitat valenciana, i estar al cap davant, de quatre comissions i crec jo de la segona festa més important que tinguem al poble. Bé, bueno, no sé si seré el més jove de la comunitat, però sí, soc jove, o sigui, que ara tinc 22 anys. La veritat és que bé, com sempre dic, en la Junta Local Fallera som un grup de gent que tinguem voluntat per fer falles, que hi ha molt bon rotllo, que hi ha sentiment d'equip, en cap moment m'he sentit top, mal per ser jove, la falla, bueno, la Junta Local Fallera, perdó, la formen des de gent inclús més jove que jo. Jo vaig entrar a la Junta Local Fallera amb tan sol 18 anys, fins a gent major de 65, i crec que el que funciona és això, no? La simbiosis d'edats i la simbiosis de punts de vista que fan que al final se puguen valorar tots els espectres i que se tinguin en compte totes les edats i totes les... tots els grups de fallers, perquè des dels més joves fins als més majors
intentem des de la Junta Local Fallera fer-los disfrutar de les falles. Pues sí, i me consta que ho aconseguiu, perquè jo, pues, puc donar gràcies que forma part de les falles, de les dos molts de la movida. Bueno, Javi, sí. Què esperes de les falles 2022, a part de moltes ganes i il·lusió, com a faller? No ja com a president ni estar en càrrec, sinó com a faller. Faller, pues, la veritat és que te diria que com a faller sols espero poder disfrutar com unes falles normals, com unes falles de casal, passar carrer. Sobretot espero que almenys es puguen fer els actes, que es pugui gaudir, que la gent torni a gaudir d'esta festa. I com a faller crec que també el que més il·lusió em fa és tornar a sentir les xarangues per el carrer, tindre de nou l'olor a la pólvora. Crec que espero que en qualsevol faller el simple fet de poder celebrar-les i el simple fet de saber que puc anar a qualsevol hora al casal i van estar tots els fallers i fallers de la meva comissió i gaudir, no?, d'aquest àmbit de festa i d'aquest àmbit de germanor i de, pràcticament de família. Pues sí, Javi, i abans, per no molestar-te i robar-te més temps, no va ser gens fàcil prendre la decisió fa uns dies darrere, no?, de suspendre les falles 2021, no?, novament. Fàcil no és la... no és mai aquestes decisions, tampoc va ser l'altra vegada. Sí que és veritat que en tot moment la Junta Local Fallera de la Llosa han volgut ser realistes amb la situació en la que estem vivint i sobretot ser responsables al màxim amb tot el que estava passant. Nosaltres ens reunim, bueno, intentem reunir-nos de vez en quan també per parlar, per tractar temes i per també veure què és la gent, què és el que opina. I sí que és veritat que portàvem unes setmanes veient que des del sector faller de la Llosa ens demanaven un poc de respostes i un poc de valoracions de la situació. Siguem realistes i també tenint en compte que el 15 de gener en la mesa entre les falles i la Conselleria de Sanitat Pública i Educació, Cultura i Esport es decidís ajornar les falles al segon semestre, la Junta Local Fallera de la Llosa, formada per les quatre comissions, intentem analitzar si en la Llosa era possible aquesta celebració completa d'unes falles al segon semestre i més quan estàvem a punt de... Bueno, estàvem a meitat febrer i veiem que la situació a nivell sanitari encara estava complicada. Per tant, vàrem decidir que el més sensat i el més responsable i també el més... Bueno, sí, no, l'opció més correcta de cara a la nostra situació era ajornar les falles al 2022 i sempre que la situació ho permetisca poder fer diversos actes de germanor als mesos de setembre i octubre. És la mateixa proposta que vam tindre al mes de maig de l'any passat, intentar de cara a octubre fer algun acte, però òbviament la situació sanitària no ens ho va permetir. Ara de nou tinguem la voluntat de celebrar un mig any diferent, un mig any sobretot amb ganes i sempre que la situació ens ho permeta, les quatre comissions i la Junta Local Fallera estem dispostos a tornar a crear vida de falles al poble. Pues sí. Pues Javi, bueno, Javi, perdó. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per haver entrat a ser al programa, haver donat una miqueta aquest punt de vista que era tan important, crec, per a tots els fallers de la Llosa, saber el per què s'ha pres aquesta decisió, que no és gens fàcil ni per a vosaltres, ni per a nosaltres com a fallers, ni per a nosaltres que estem realitzant aquest programa, pues no ens agrada tornar, com l'any passat, a fer una llista de les falles que van caient. Esperem, no, Nadia, que prompte aquesta situació... Esperem que prompte aquesta situació passi i pues, que les notícies siguin diferents i que siguin, pues, tindre't així perquè ens expliques els actes que se van a realitzar, que segurament ens agarrarem en moltíssimes ganes des del primer fins a l'últim. Pues Javier, moltíssimes gràcies per haver estat així en Parlem de Falles i, pues, l'ho dit, espero que la pròxima vegada que te tinguem així puga ser ja físicament sense mascareta i que i contar alegries. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i espero també que siga així. I sols si me deixes, pues, simplement donar ànims a tots els fallers i falleres de la Llosa i dir-los
que nosaltres també tinguem les mateixes ganes i il·lusió de poder celebrar les falles al nostre poble. Pues ahí queda dit. Pues moltes gràcies, Javier. La torna de publicitat. Últimament, és que els últims dos programes d'aquesta nova incorporació no som acostumbrats i a no portar guió ni a tindre el xitxarra si ara mateix a l'orella, com a tornem xerrant les tres cotorres anem xerrant. I quan ens donem compte... I nosaltres més o menys portem calculats el que són 25-30 minuts i pues, quan veiem que ja, pues, ja toca callar-se, ens callem i despedim. Però de la publicitat a vegades ni ens en recordem, això que ens dona el mitjà. Lo dit, la setmana que ve, Nadia, de què anem a intentar parlar? La setmana que ve, si tot encís bé, procurarem connectar amb diversos encarregats del tema de les lletres falleres i així farem un poc de menció que, com podeu veure, tenim així... De fet, he vist el llibre de la festa de Moan, les lletres falleres. Mira, com podeu observar... No sé si l'observareu per aquesta no càmera sé, o aquella, no ho sé, però... Però jo us he procurat ensenyar. Si no li saben la gran, aniran. Però si no, ahí està de lletres falleres. Pues sí, anem a fer tot el possible per intentar quadrar amb tots els responsables de lletres falleres. A lo millor no estem en plató, a lo millor estem cada vegada a casa i ho fem tot a través de Zoom per comoditat, però no sé com ho farem, però... Però estarem ahí. La setmana que ve, nosaltres fidels amb vosaltres. Anem a parlar amb els de falles, que per cert, moltes gràcies perquè els dos dies de... quan van tornar, a les dos dies del primer capítol teníem ja 1.000 reproduccions. Gràcies. A les dos dies. Que jo ja estava una miqueta per la pata baixa, que dic, es portem un mes i pico sense penjar el programa. Clar, la gent s'havia acostumat a que no esté. Però no, ens trobàveu a faltar igual que nosaltres. Moltíssimes gràcies de nou per estar ahí. Així que, com bé diu Josep... I la promo, tela, eh? Home, la promo... No digueu que no es va quedar xula. Perquè, vamos, promo... mos, ho vam passar fent-la. Espereu que la disfrutareu la meitat que nosaltres mentre ho gravàvem. La promo...
que si ve, es que realmente si me llevo con va a grabar la promo. Y el audio real, dice el vídeo, mira, eso serán cosas que claro, serán, que pero no la prestes. No ni a la promo realmente, o sea... Va a ser abans de grabar la promo, dir, chiques, han de fer una promo. I mos va així, pues... Natural, sí, com... El TikTok ha fet molt de mal. Sí. Pues lo dit, família, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més, a Pelé i Belé. La setmana que ve ja estarem les tres Maria Antonietes per parlar pues, de falles. I res, espero que vagi passant molt bé, Nadia, un dijous més. I res, se vende la setmana que ve. A lo millor no en persona. Però bueno. Però bueno, és bueno. Exacte, que no ens falte la dosi fallera setmanal. Oh, és que no necessitem, eh? Sí, per favor. Ho diré ni menys. Tinc molt de mono. I més que ja ho tinguem interioritzat de dimarts, no vaig a fer res, que tinc, parlem del fallit. Sí. Parlem dimarts perquè nosaltres ho farem més dimarts. Per comoditat d'horaris, perquè Nadia treballa en la fruteria per l'hoteria. Fruteria per l'hoteria, les dues coses. Laura fa de professora i té uns horaris una mica complicats. I jo soc l'únic, però l'únic s'ha tomat totes les dies que han contingut. L'ho dit, família, se veig en el dimarts que ve, a l'hoteria i mitja, parlem de fallits. Despedim com estàs, Tavis. Vinga, va. Que aquí no siga la coordinadora. Sí, no ens falta la coordinadora principal, però anem a intentar fer igual de bé que ella. Va, una, dos i tres. Adéu!